Passejant pel carrer d'en Rauric, topem amb el cap gros de Pablo Picasso, que custodia l'entrada de la botiga El Ingenio. Entrar-hi és endinsar-se en un taller de festes molt especial, on podem trobar articles de màgia, malabars o circ. Però hi ha un producte que destaca per damunt de tots. Els capgrossos complen les estanteries de l'establiment que va obrir la família Escaler fa 177 anys. Més tard, però, van ser els Cardona Homs qui fins avui se n'han fet càrrec. Nosaltres estem del 1924, que és de quan el meu avi ho va agafar-ho junt amb la meva mare, i després la meva mare es va casar amb Josep Cardona, que era el meu pare, i que també va estar treballant aquí dintre, també fent motllos, prototips i el que els hi demanaven. Dracs, sols, dimonis o fins i tot en Groucho Marx reben els clients de la botiga. Tots ells s'han gestat a l'obrador, on encara es fabriquen els capgrossos de forma totalment artesanal. Nosaltres hem seguit aquest estil. El senyor Agustí va ser ensenyat pel meu pare d'aquesta manera i bé, potser és de les poques persones que ho fem d'aquesta manera. No hem deixat mai de fer-ho així. No? La Rosa és la gerent d'aquesta botiga històrica i encara guarda fotografies antigues. Aquesta sóc jo, aquest del meu pare. I algun dels primers catàlegs que es van publicar. Ales. Titelles. I precisament és la Lola, un capgròs que ha format part important de la vida de la Rosa, qui ens diu adéu al final de la visita.